Estem aquí davant l'Ajuntament perquè hi ha una manifestació en contra de la corrupció i la crisi. La crisi institucional que vivim a les nostres illes s'ha produït per l'actuació corrupta d'alguns membres molt destacats de determinats partits polítics. Patim una degradació dels valors i dels principis del sistema democràtic per l'acció d'uns, l'omissió d'altres i per un excés de tolerància social. Per això, com a primera reacció, fem aquesta cadena de dignitat ciutadana que protegeixi les institucions democràtiques de l'assalt de la corrupció. Darrere meu s'ha format una cadena que està passant pel carrer Palau Real. I ara pren Costa de Conquistador per avall. La cadena humana, després de baixar per Conquistador, ha voltat cap a la costa de la Pols. Moltes gràcies i contra la corrupció, participació ciutadana. Moltes gràcies. Tenim amb nosaltres a Tomàs Balaguer, portaveu de la plataforma, i el que li volem demanar és el següent. Esteu contents de la participació que hi ha hagut? Estem molt contents perquè no esperàvem tanta gent, la veritat, perquè ho hem muntat en 48 hores i no esperàvem tanta gent, però estem molt contents i això demostra que hi havia un caliu dins la societat civil i avui ha sortit. No volen polítics corruptes, els corruptes volen que se'n vagin, i els partits que tenen els corruptes que els enviïn a casa seva i dignifiquin les institucions i estiguin governades per polítics honets. Molt bé, moltíssimes gràcies. Tenim ara Maria Antònia Font, que també forma part de la plataforma. Com ha anat la manifestació? Nosaltres valorem molt positivament perquè hi ha moltíssima de gent que esperaven que hi hauria gent, sabien que vendria, però no esperaven tanta gent ni tanta participació. La gent en tenia ganes de sortir al carrer. Espereu que això doni fruit? Home, hauria de donar fruit perquè és una manera d'aclarir les coses com estan i de cara a la configuració de nous governs tothom pugui tenir clar que la corrupció no ha d'entrar a les institucions, tant els polítics com la ciutadania, i crec que aquesta és una bona manera de conscienciar la gent. Això és el que esperem, conscienciar la gent realment, a través de les càmeres, a través de conscienciar. Molt bé, sí. Moltíssimes gràcies. Des de Palma de Mallorca, Enric Oliver, Barri TV.